Aquí, aquí ens podem ficar. Després, si se'ls escapa i el voleu agafar, és per vosaltres, que això no ho vaig dir, però ara us el fem lliurement. Vinga, un fort aplaudiment per atrevir-se a comprar paperetes. Recordeu, si salta de la caixa, si escapa, el podeu agafar i el porteu. Un dia tiene que agarrar-lo de veritat, coño. Estan nerviosos, estan nerviosos. No s'ha escapat, no s'ha escapat. Vinga, moltes gràcies. Ensenyeu-ho, senyor, perquè se l'enveja de tot. Ensenyeu-ho.